Què tal, com esteu? Benvinguts de nou a Mickey Marín Bàsquet, benvinguts de nou al vostre canal de bàsquetbol en català. Avui ja l'esteu veient en pantalla, podríem dir que un mite ja del canal, repetidor diverses vegades ja del canal, el nostre home de confiança per parlar de la penya, del Joventut de Badalona, i per això estem aquí avui amb l'Albert Molinari per parlar de la penya, totes aquestes mala dinàmica, totes aquestes males sensacions, aquestes 5 derrotes en els últims 6 partits, és cosa de la confecció de plantilla, hem de mirar més al palco, hem de mirar més a la banqueta, és cosa de Nimiret i el seu staff, és cosa dels jugadors. Bueno, aquí l'Albert està per respondre'ns a totes aquestes preguntes i moltes més. Espero que gaudiu del vídeo, penyedos, i els que no sou penyedos, doneu-li like al vídeo si voleu més contingut i més tipus de vídeo com aquests, més concrets d'un equip o d'un jugador en específic i no tant de totes les lligues en general. Això, espero que gaudiu del vídeo i espero que continueu recolzant el projecte i el canal com ho esteu fent. Moltes gràcies i comencem! Molt bé, Albert, benvingut, gràcies per ser-hi aquí a Mickey Marín Bàsquet de nou. Ja saps que és un plaer enorme i sempre un luxe i un plaer tenir-te. Com estàs? Gràcies, Miqui, per convidar-me. Cap problema, sempre que podem treure una estoneta per parlar passarem i, bueno, si hem de parlar del joventut, doncs parlarem que Déu-n'hi-do com estem. Hi ha xitxa, hi ha teca. Aviam, comencem ja al gra, anem a saco. Quines sensacions, Albert, està deixant a tu aquest equip de Dani Miret? Bueno, l'equip de Dani Miret em deixa la sensació de que és un equip que pot aportar molt més del que aporta. Sí? No és que sigui un equip limitat, que sí que té limitacions, però no és un equip limitat, però crec que és un equip que per algun motiu, i això és complex de saber perquè no estem als entrenaments allà contínuament dintre el vestidor, falta com una mica de... No sé si comunicació, crec que no seria la paraula correcta comunicació, però sí alguna mena de... Falta retroactivitat, si treballen uns, els altres no encaixen, si un fa una jugada l'altre no la llegeix, si un li dona un input l'altre no l'escolta, i al final dona aquesta sensació. S'han perdut partits guanyables i s'han perdut partits que estaven guanyats. El més esperpèntic és Saragossa, és una cosa que s'ha de gravar i s'ha d'ensenyar amb els nens de 12, 13, 14 anys, 15, què és el que no heu de fer per perdre un partit, o què és el que heu de fer, si són per part del Saragossa, per remuntar i confiar en un partit, no? Després s'ha perdut partits que es podien haver guanyat. El dia de l'Ulm era guanyable, el dia de Breogán era guanyable, amb tots els respectes sempre. El dia passat contra el Besiktas, tot i ser un rival complicat, i ser un rival potent, i jugar a casa del Besiktas era guanyable, tal com ens van plantejar els partits. Llavors, s'ha de començar a mirar què passa, no? Si anem en el primer tret, anem a la banqueta, per fer la primera pinzellada. Dani Miret és un entrenador novell en ACB, l'any passat només va estar 6 partits, i la Penya és un club diferent. Quan dic diferent és que no podem exigir ni demanar el mateix que l'Unicaja, que el Real Madrid, que el Barça, que el València. Tampoc es pot plantejar els fitxatges ni les idees com un Saragossa, com un Bilbao, com un Múrcia. Sempre parlo des del respecte. La Penya és diferent. Llavors, si gaudim de tenir el bressol del bàsquet i ens enorgullim de treure jugadors molt sovint, i alguns acaben sent internacionals, alguns acaben estant en equips molt bons, aquest any en tenim desplegats bastants per Eurolliga, doncs també tenim entrenadors i al final has de confiar. Dani Miret porta 8 partits aquesta temporada, 10, 6 de la temporada passada, com aquell que diu, no és ni una volta de lliga. Un entrenador jove que no tenia experiència en ACB, sí en experiència en categories inferiors i sí que en seleccions, però és de la casa. Que això li passi al Breogán amb un entrenador com Mirsic o Bradoiro, amb un entrenador desconegut, XX, ho puc entendre que hi hagi molt de run-run i diguis, mira, no funciona, fora i em porto un altre. Però és que a la Penya costa molt portar entrenadors de la casa. És difícil. Fèiem gairebé, si no recordo malament, més de 20 anys llargs que no tenim un entrenador de Badalona entrenant a Badalona. Quan, teòricament, és una ciutat i un club
Et tiraré de memòria, però si l'últim va ser Pedro Martínez, ens anem a gairebé 30 anys. 20 i molts. Ara no em vull posar força, va haver-hi algú entremig, però cap allà aniríem. Pedro Martínez, deixa'm fer l'incís, perdona Albert, Pedro Martínez, claretià i del barri de la Sagrada Família, Grande Pedro. Ja pots seguir, Era l'incís. El que vull dir és això, doncs, que és complicat portar i que ara hi ha rum-rum i que Dani Miret no serveix i que Dani Miret no dona el tall. I què? Portarem un entrenador que porti 20 anys d'experiència a CB que no conegui la idiosincràsia de la penya. Després passa el que passa. No cal anar molt lluny a recordar que Pepo Hernández, que era un grandíssim entrenador, amb Estudiantes i campió del Mundial en la selecció, va venir amb Jordi Villacampa i ens va durar un any. Mal durat i tot. O sigui, mal fet l'any, per entendre'ns. Aquí han acabat funcionant, s'ha donat minuts a Salva Maldonado, que és l'entrenador de la casa, s'ha donat minuts i temps i paciència a Carles Duran, tot i que l'altre dia vaig treure les estadístiques i el segon any de Carles eren esperpèntiques. Segon any complet, El primer any no val perquè és el que ens salvem, el primer any complet és l'excel·lent de la Provítola, MVP, Copa i tal. El segon any, amb Prepelic, Omic i companyia, és esperpèntic, Hi ha la Covid pel mig, que més o menys ens salva, fa neteja Jordi Martí, es carrega mitja plantilla, porta Tomic i sembla que comença a funcionar, porta Pau, pam, i anem fent. Vale, esperpèntic, però és que ha tingut 4 i 5 derrotes seguides 2 vegades cada any, de manera cíclica, sovint. O sigui, totes les temporades. Ara s'hi ha trobat Dani Miret. I direm, hòstia, quin mal inici, no? Quin mal inici, ostres. En Dani no funciona. A la 2019-2020 vam arrencar amb 0-4 en ACB, que era el de Prepelic, dic, amb una temporada... Bueno, és que si no ve la Covid, igual estem lluitant per esquivar el descens. Però és que la Covid va tallar la temporada al mig i va acabar com va acabar. S'hi va salvar molt les mobles. Sí. Un miracle quasi, I ho hem vist. Llavors, jo des d'aquí no dic que m'agradi el que estic veient de Dani Miret, però és que jo crec que som injustos a matxacar. És que ni els 100 dies de gràcia. Ara et preguntaré per això, per tema... És que culpables, és que sona força lletjot, però òbviament un grau de responsabilitat, anem a dir, tothom en té. Però abans de preguntar sobre temes de joc o temes tàctics o rols de jugadors, tu quins creus que són els problemes, o el problema si només és un, entenc que n'hi ha diversos factors, quins són els problemes per tu de la penya? Abans has comentat no comunicació, però potser una mica de falta de química, ho podríem dir, no sé si dir sintonia entre tots els jugadors, no ho sé perquè com has dit tu no estem allà, però per tu, que ho segueixes molt més de prop a la penya, quins són els factors que no funcionen? Jo crec que la penya té... És una moneda de dues cares clarament marcades i depèn si cau cara o cau creu. Què vull dir amb això? Vull dir que hi ha una diferència entre els nous i els joves, una diferència entre els veterans, molt gran. Tenim un jugador aspirant a MVP com és Ante Tomic, que sembla que tapi totes les vergonyes, però té unes mancances i unes virtuts. Quan està una mica gris, les mancances s'accentuen com li passa a qualsevol jugador. Però també tenim en Pau Ribas que té mancances i virtuts. Ara, degut al físic, l'edat i potser el ritme, té més mancances que virtuts. Tenim un Guillem Vives que no accentua les seves virtuts, sinó que es queda entre gris o amb mancances. Ja en portem 3, i tots 3 passen de 31 anys. I són pilars fonamentals. No hi ha del joc... Haurien de ser pilars fonamentals del joc o de l'enteniment i del canvi de dinàmiques. Ens anem a Pep Busquets, que amb 25 anys porta 4 temporades al primer equip consolidat, que és com si no existigués, o existigués puntualment. Vols que parlem de... Em vols enumerar els diferents problemes? És que tinc aquí diversos noms, Pep Busquets, Van der Vaart... Què vull dir amb això? Aquests quatre, comptant que Tomic no és de la casa, però és l'MVP i els altres 3 són de la casa, són la cara B de la moneda a l'hora de canviar partits. Llavors, et depèn amb els nous. Gates s'ha d'adaptar, Dodson, per mi, molt bé. Robertson, Chris en Eurocup, excel·lent en ACB, és Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Pustoboy, 3/4 del mateix, tot i que sembla que ha recuperat el ritme. Se'l lesiona Rússic, Hanga, depèn molt del físic, i ens en anem, com l'altre dia a Besiktas, per exemple, a intentar salvar el partit amb Tomic, amb Hanga, amb Pustoboy, i una mica Vives o el que pogués fer Robertson. No dona la corda, per tant. Llavors, Miret vol posar la cinquena i l'equip normalment
va amb quarta embregant. Llavors, quan vols reaccionar, no reacciones. I quan vols reaccionar, a vegades sobrereacciones, acceleres massa. Aquí, les 2 o 3 jugades contra Besiktas, pèrdues, errors, entre ells surt Hanga, surt Gates, no?, pel mig de la foto. També passa a Saragossa, surt Hanga, surt Gates a la foto. Què passa? Errors absurds, no comunicació, no parlats. Són professionals. Hi ha jugades, situacions i ritmes de dinàmiques de partit que hauries de saber. L'altre dia Crac fa una falta antiesportiva perquè volia portar els jugadors 3 lliures. De veritat, no saps que amb l'envergadura que tens i la velocitat que tens, el jugador no et anirà on te va i no et veuràs obligat a fer la falta que fas? Sí, això ho pots fer passarell, no? Platiu, ho pots fer Rússic en un moment determinat. Però Crac, que teòricament és el 3 titular, aquestes faltes no es fan. O Hanga, en el seu dia, perquè també el van expulsar perquè va fer una antiesportiva amb una tècnica, o Postoboi, que es va encendre com una moto i es va forçar la quarta, cinquena i se'n va anar al carrer, en 30 segons. Aquestes coses no les poden fer. Doncs quan tu treballes i et trobes aquests jugadors que sembla que no entenguin quan ho han de fer, més els veterans que no els hi poden per gasolina, més els nous, que clar, em toca tirar, no tinc el rol, has decidit, no has decidit, li dones el rol a Robertson, però aquell dia està aspirat Dodson, vale, que l'agafi Dodson, però pilotes interiors, Tomic porta 0 de 3. Què més? Qui agafa la bola? Com que falta un arma més, no? Manu jo. Clar, falta el líder. Falta el líder. El líder mental, de xoc i tal, és Tomic, no? Però Tomic sempre serà el líder de la penya mentre jugui. Però ha de desplegar, és a dir, ell, el seu físic, la seva posició, quan el marquen, no pot. Necessita algú que el marqui molt bé i que li digui, tranquil, Manu jo. Clar, els últims 2 anys hem dormit molt tranquils amb Andrés Feliz. Era molt fàcil. Pilotes Andresito. El canvi és bèstia. I Andrés o assistirà o anotarà, però, dame balones a mi, gràcies a Dios. Ara no. Ara li pots donar Dodson. Però si li dones, dona'ls-hi totes. És a dir, digue-li, tu seràs el jefe de la zona. Quan anem complicats. Va fer 5 punts seguits i després els 3 pròxims atacs cap van passar per Dodson. Llavors, aquí també radica el problema de Dani Miret. Tornem a anar carinyosament, perquè és igual, els entrenadors per lo bo i per lo dolent els hi cau. Què ha de fer Dani Miret o què no està fent Dani Miret perquè l'equip funcioni en els moments clau? Els jugadors, jo sé que n'hi ha 4 o 5 que no donen la talla per falta de físic, per falta d'edat, per falta de situació, perquè ell mateix ja no confia en ells. Però d'una plantilla de 13 te'n carregues 5, te'n queden 8. Si dels 8, 3 passen de 30 i pico anys, te'n queden 5. Com un et falli, tururut. És el que ens passa. Breogán perdem per Embrague, Besiktas perdem per Embrague, Saragossa perdem per Embrague, Ulm perdem per Embrague. Aquest cotxe, si no Embraga, o el fas córrer menys, o canvis alguna peça. Sí. A mi la sensació que m'està donant la penya una mica en quant al tema de problemes o factors que van fallant és que si no està Tomic pot estar Dodson, pel que has dit tu, en algun moment pot estar Robertson, vale, molt bé, però Robertson, a mi m'agrada Robertson, però jo no el fitxaria pel meu equip perquè no m'enfio. És un jugador que et pot fer un 4-4 en triples i un 0-11 perfectament i perdre't 4 pilotes. Jo no m'agrada, té nivell, però no m'enfio de Robertson. Després, Dodson. Crec que és molt més anotador que generador. O sigui, generador per ell li va de puta mare, però pels altres no és un tio que tingui la capacitat de sortir del bloqueig directe i mirar a costat dèbil, a costat fora, a la continuació. Per mi, el que dèiem, Vives ja sembla que va una mica ja cap a caiguda. Pau Ribas encara molt més evident que Guillem Vives. Qui tens per generar joc? Pels demés, saps? Jo ho veig com molt anàrquic, veig que és això, no van a una a nivell tàctic moltes vegades, inclús els rols o els galons en atac no estan gaire clars tampoc. És com que s'ha d'acabar, el que has dit tu, de tocar potser alguna vàlvula del cotxe, algun pistó, el que sigui, jo no sé de cotxes, però és com que els jugadors que tenen el nivell, però falta alguna cosa que has dit, totes les que has dit tu, que no acaba de funcionar aquest projecte. I després tens Pep Busquets, parlem de Pep Busquets. Què passa amb Pep Busquets? Per què no es confia en ell? Per què quan surt a pista sembla que sí però no? Què passa amb Busquets? Bueno,
primer parlem de Pep i després recularem una mica. Pep Busquets és un jugador de 25 anys, 2 metres 1, potser un pèl tou per jugar de 3 fort, potser sense mecànica de tir ràpida per ser un 2 alt, per tant ens trobem un 3 pur i dur de tota la vida. Alguns diuen, no, és que Pep és una escorta. Bueno, que les endolli. No les endolla, doncs el passem de 3. Que rebotegi. Li costa una mica, que defensi. Bueno, prou bé. Vale. Però Pep Busquets, actualment, i no sé què li passa exactament, però pot jugar 11 o 12 minuts i no ser excessivament productiu. Ja, és que és Un això, equip com és la com Penya, que està per la com la pista... Penya, si estàs 10 minuts a pista, no ens podem permetre, com el Barça, el València o l'Unicaja, repeteixo, jugadors que poden estar 10 minuts a pista i com si n'hi fossin, perquè els altres 4 no. La Penya, igual que el Girona o el Manresa o el 80% dels equips, els 5 de pista han de portar, i si estan 10 minuts han de sumar. Potser un dia no, perquè... Vale. O un dia estadísticament no, però defensar prou bé, no? O fa aquell robo que toc, vale. Però quan ja porta 2 partits jugant 8-10 minuts i no porta, el tercer partit no juga, el quart no juga. El cinquè quan surt ja va fluix. No tenen confiança. A Pep s'ha donat diverses oportunitats, Pep li tocava un rol important. Imagina si no ho van veure clar que van anar a buscar Adam Hanga i a Pep se li va oferir l'opció sortir. No va funcionar, ho teníem encarrilat amb Lugo, però al final Lugo va decidir buscar un altre tipus escortaler, i llavors va dir que no li cabia la fitxa del Pep Busquets i es va quedar a la Penya. I ell va dir que si es quedava doncs, treballaria per guanyar minuts i ser un jugador més. I és estrany, sent Cupo i sent un jugador jove, que a l'ACB no hagi trobat equip, Bueno, suposo que no ha acceptat, com que tenen de contracte amb la Penya, no ha acceptat qualsevol sortida. Ell tampoc el que no vol fer és anar a escalfar banqueta, amb carinyo, a Baskonia, perquè necessiten un cupo i que no jugui. Però per anar a Baskonia a no jugar, intento les màximes i em quedo a Badalona i ho provo, no? Llavors, necessites també un respecte a tu mateix, no? I amb 25 anys i fer-te valer i dir, no, jo si me'n vaig a Baskonia vull que l'ASO i el director tècnic em diguin que em veuen amb ulls i que em valoren de mi, no només, hombre, pone DNI espanyol pa casa. No, això no. O sigui, jo entenc que Pep hagi dit descartat certes ofertes o certes opcions per anar a menjar-se... Però en tenia diverses, no només la del Breogán, no? La del Breogán no estava feta. Quan dic que estava feta és que es van entendre, s'acceptava la fitxa, la Penya el cedia un any, a Lugo, s'havien entès bé, i a partir d'aquí, a l'estiu, quan s'acabés el contracte, perquè té un any de contracte amb la Penya, es valoraria. I Pep no veia malament desplaçar-se a Lugo perquè li havien dit que tindria minut, hi havia bona entesa, però és que al final, l'entrenador i el director tècnic els hi cau un altre jugador, s'ho repensen, s'ho miren i trenquen. No passa res. Però l'opció molt orientada, per dir-ho així, era amb Lugo. Les altres s'havia sondejat una mica a Girona, s'havia sondejat una mica aquí, una mica allà, però, per això dic que en aquest sentit. Clar, és un jugador que no està jugant. Amb Keye Van Der Bust, fitxatge del Palència a base, no està jugant. Però és que ho ha de fer malament, o ha de desesperar l'estaf tècnic en general, perquè veiem minutades de Dodson, veiem minutades de Robertson, alternant la posició de base, perquè com tu molt bé apuntes, Dodson és un base més mentalment americano, és un tirador, és un base que li ha de notar, que penetra, que treballa molt bé en defensa, perquè és un dels màxims recuperadors de pilota, és un base llest, sí que sap assistir, però no és la primera opció. Ell busca el 2x2 o el pick and roll, no? I si després pot obrir un espai i cedir o doblar pilota un cop penetra, que això ho fa molt bé, ho fa. Robertson també, són bastant similars en aquest sentit. Robertson és més tirador, Dodson és més penetrador. Robertson també està tenint 3-4 assistències de mitjana, està obrint molt bé. Però ja tens aquest esquema. Llavors dius, necessito un base que m'assereni, no un base d'un altre perfil. Un base pur. Clar, li acabes donant minuts en Guillem. Però és que en Guillem està rendint com a tirador, no t'ho perdis. O sigui, clar, si l'eina de Guillem Vives és 2-3 triples per partit, anotant-ne 2, fent 5, 6, 7 punts, perquè li entren els triples el dia que li entra, el dia que no tira o no entra, no suma, perquè no és capaç de penetrar, perquè la primera passa ja no la té, perquè sí que assisteix, però només amb els jugadors molt clàssics, o sigui, un bloc a dalt, una pilota al pal baix que se'l jugui contra 1.
malament. Llavors elimines a Keie, elimines a Busquets, ja no tens jugadors. Vives està cansat o li costa el físic o tal, vale. Pau, que quan juga sí que mou bé l'equip, perquè Pau això ho té, però clar, Pau hi pots confiar uns minuts, i ell ho sap, si la culpa no la té Ribas, O sigui que Ribas juga 5 minuts per partit... Està content. I ell dona... No és que sigui content, és que ell assumeix que si li en dones 15, igual al següent partit està fos. És normal, és que és normal. I ell intentarà aportar el màxim que pugui, o tirs, triples, que està tirant prou bé, o buscar el 2x2, o jugar, no? Portar aquella tranquil·litat en atac. Però és clar, estem parlant de Ribas. Amb 37 anys, 38, que jugui a fer de base, perquè els altres bases són anotadors. Llavors tens Tomic, i sentes a Tomic. Clar, qui hauria de ser el far orientatiu i d'encaixar peces? Això és molt senzill, i ho vaig dir a l'estiu. El jugador clau, el regal per Dani Miret és Adam Hanga. Què ha passat? Que Adam Hanga s'ha lesionat. S'ha tocat, no? I quan no s'ha lesionat, està forçant. Ell mateix ho reconeix. Juga medicat, juga amb bandats als turmells, juga amb dolors musculars. I l'altre dia ho vam veure contra el Besiktas. A tram final, bufava, apretava les dents perquè no podia gairebé saltar. Però havia d'estar al camp perquè era l'únic. I crec que va donar 5 assistències, 2 recuperacions. Vull dir, hauria de ser la peça que està en Postobó i està en Dodson, ell fes fluir el joc, no? Fes moure. Seria la peça ideal. Però Hanga ara mateix, el físic, necessita temps mort. Però clar, no li pots donar temps mort. No li pots donar temps mort perquè les derrotes es van acumulant. Dani Miret, com tots els entrenadors, amb l'aigua al coll, es juga amb les peces fiables i això va en contra dels jugadors que tens a la banqueta. Per què no ho fa això, Crac? Perquè és un altre perfil. Per què no fa Busquets? Perquè no confio. Ribas està cansat. Keie, no el vull. Rússic, tocat. A la mà. Ja en tenim 5 fora. Hòstia, i ara què? Doncs ara a minutades. Minutades de Guillem Vives a veure què pot fer a l'últim moment, si li surt un tir ben controlat. Minutades de Hanga, que acaba amb bosses de gel durant 1 hora al vestuari. Tomic, que ara està bé, però qualsevol dia et dirà que té una sobrecàrrega lumbar o un cop al genoll i estarà 4 partits sense jugar. Aquest és el problema. La peça clau que li hauria d'ajudar a fluir és la que s'ha lesionat. Si s'hagués lesionat, jo no demano mai lesions a ningú, però si s'hagués lesionat, per exemple, Ribas o Guillem en algun moment, o Gates en algun moment, bueno, no perquè no anem gens sobrats a la posició de 4, o quan s'ha lesionat, per exemple, Malik Allen, no? Però et diria, hòstia, doncs mira, depèn com encaixes les peces i el rol va fent. Però ara sobrecarregar de Manga, que és l'únic que pot tenir una mica de visió i una mica de saber gestionar els moments calents al costat de Tomic, doncs clar, condiciona moltíssim. Això i que segurament, com he dit abans, no hi ha un lideratge pur de que algú que digui no, jo he vingut aquí a fer feina, doncs la faig jo. I si surt el tir bé, i si no, doncs mala sort. Però un dia és un tir de crac a la cantonada, un dia és un Tomic 2 contra 1, un dia és una falsa penetració forçada de Robertson. No tenim clar que quan la pilota crema... No saps a qui passar-li, no? Si Tomic està sol i és fàcil Tomic, i si no, qui? Clar, exacte. Quan? I això els rivals ja et defensen... pràctica. Exacte, això t'anava a dir, perquè els rivals ja saben que Tomic i Dodson seran els 2 fars, com has dit tu, ofensivament més importants en cada partit de la penya. Després et pot sortir un Pustoboy, o un Hanga que et clavi 3 triples en un partit, o un Gates, o el que sigui. Però si defensa l'altre equip bé a Dodson i a Tomic, la sensació que dona, o ha estat donant la penya en aquests 10 partits, és que no pot dominar mai cap partit de manera constant en molts minuts. Sempre va com a remolc de l'altre equip. Llavors, jo tinc una pregunta. Bé, abans d'aquesta pregunta, Kai van der Barst. A Palència fa un molt bon any, cert que la temporada a Palència era més idònia perquè brillés Van der Barst, tot i que no va ser fàcil, però fa un bon any a Palència. Palència baixa, el fitxa la penya. Sí. L'informe està malament de Van der Barst, no és el que s'esperava la penya, és un tema d'actitud, és un tema que... Què passa amb Van der Barst? Perquè Pep Busquets més o menys ja se sabia, no?, una mica, però és que Pep Busquets ha tingut alguns minuts, però és que Van der Barst, és que quants minuts ha jugat en el que portem de temporada? Que potser no arriba ni a 50 minuts. No sé els números totals, hi ha hagut partits, 2 o 3 seguits que no han jugat res, després ha jugat a Eurocup 5-6 minuts un dia, 3 o 4 un altre. El Besiktas mateix?
A veure, si té mateix, jo diria que no va jugar ni un segon. Crec, Sí, Parlo de memòria, jo crec que va jugar, però és que 2 o 3 minuts. És que, i és un base potser que... sí, potser sí que la primera part va Sí, jugar, tens raó. que aquest tira un triple de 10 metres, alguna així, però... Sí, correcte. El problema de Keie, carinyosament, és que és un base que porta 6 temporades a primera divisió, tenim 22 anys. Aquesta és la sisena. Amb 17 anys era base a Bèlgica, a la Lliga belga, va jugar prou bé, va anar creixent, l'any passat a València i era a la penya. Per tant, és titular de la selecció neerlandesa, no és un nano que diguis, se li fa una muntanya. Li costarà adaptar-se a un equip gran amb exigències, com a tots els que tenen 21 o 22 anys. No ens pensem que van néixer però fets. adaptar-se a tots els hi costa, però s'adapten jugant, saps? O sigui, a mi em sorprèn que no jugui. És que el problema, no sé si dir problema, la situació actual d'aquell és, ell fitxa per 3 anys, 3 anys. La penya no fitxava un jugador per 3 anys, ni me'n recordo. Vale? Llavors, tu veus que és un base jove, amb potencial en futur, i que creus que s'adaptarà bé al teu esquema i que tu confies en ell. Vale. Això no vol dir que hagi de rendir des del minut 1, perquè quan fitxa de 3 anys, un nano de 22 quasi, és perquè saps que anirà fent-se. Vale. Confies en que Dodson i Ribas li faran de tutors i ell anirà creixent. Aquí suposo que hi ha una part del jugador que no assimila els esquemes o no escolta o no fa cas o li demanen fes el bloc per darrere i el fa per davant, busca una pilota a la cantonada i ell es casca un triple, que no noti defensa i se li escapa i li fan una safata sol, entenc jo, Llavors, això enfada. Clar, tu li pots fotre aquesta bronca pel Ribas i et mirarà i et dirà, mira, noi, què m'estàs dient? Què m'hi cuentes, no? Però clar, aquesta serenata, de que depèn quins jugadors no els hi pots fer i en depèn quins sí, ja ho tenim amb Carles Duran. Ja, és que tots els equips... Si Dani Mireta ha de fer el rol de Carles Duran i tots els entrenadors que vinguin a la penya han de fer el mateix, algú falla. Però això passa en tots els equips, no? Bueno, Salva Maldonado preferia jugadors fets. O sigui, Salva, en el bo dels sentits, pecava de buscar jugadors entre 30 i 34 perquè estaven curtits fets i així no tinc jo, a la canalla no. Vale? I altres els agrada més joves perquè es pot motivar. Doncs és complicat entendre la posició de base del bàsquet, és difícil. Sí. I aquell se li demana... Sí, i aquell segurament se li demana que doni 3, 4, 5 assistències de mitjana per partit, que anoti 7 o 8 punts, que no perdi pilotes i que faci moure l'equip. Igual li estàs demanant molt. Sí, tu creus que encara no està preparat a dia d'avui? Però és el que tu dius. Els partits els has de gastar. Sí, arriba un punt que si tu no fots la banya amb un jugador i li dius peti qui peti, mira, em sortirà una úlcera, però avui peti qui peti, a aquell li dono 10 minuts. Que ho provi tot. I si no surt bé, quan acabi el partit, perquè l'hauré canviat, l'agafo a part i li dic primera oportunitat. Agafes el vídeo i li dius has perdut aquesta pilota, t'has menjat el bloc, has fet no sé què. Te la sentes. Següent partit, surt uns minuts, bueno, ho ha entès. Tercer partit, 10 minuts més. Em sortirà la úlcera, però me la jugo. 10 minuts, perquè jo confio en aquest nano. Perquè jo li veig. Sempre que el vegis bé entrenant. Clar, si tu veus que l'entrenament no et funciona, ja no és que no li donis 10 minuts, és que ni li dirigeixes la paraula, com a dir, tu, a la banqueta, passo. Però te la jugues. Que no funciona? Vídeo, úlcera, pam, perquè no oblidem que els entrenadors no són pares, no són professors, però són pedagogs, esportivament. I ho han de ser amb els joves, clar, i ho han de ser amb els joves. Vull dir, en el fons, a Dani Miret què li interessa? Mantenir el cap, no? Guanyar partits. I de veritat creu que guanyarà 20 partits en Vive jugant 15 minuts? No, jo crec que no. Jo prefereixo pensar que no, amb tots els respectes al Guillem. I això no vull dir que Guillem no jugui i jugui molt que ell. No, estic dient que la repartició de minuts sigui diferent i que se la jugui. Perquè hem vist dies que se l'ha jugat amb certs jugadors que per ell gairebé tots són nous i dius, ostres, Adam Hanga 0-5 en triples, però en va tenir 2 d'alliberats i els va tornar a tirar. Ja et dic jo que Crac porta 0-2 i no surt. I efectivament, Crac va fallar i no va sortir en tota la zona a part gairebé. Llavors, sí que pots dir, és que necessito guanyar i haig de fiar-me dels veterans, dels bons, dels experts i tal. Doncs tornem a reduir el cercle a 7 o 8 jugadors. 7 o 8 jugadors, 5 partits seguits peten.
Sí, no et dona, no et dona, no et dona. Peten. D'una manera o altra peten. Llavors, és fotut? Sí. És dur? Sí, però és que és la penya. I igual, les exigències, i això va pels de dalt, han de ser realistes. Ah, ok. Hi ha Jordi Martí... un director tècnic que, per lo bo i per lo dolent, s'ha d'empassar gripaus. Ja. Si ell ha confiat en Keille, ha de baixar al vestuari i preguntar-li què li passa al nen? Què li passa al nen? Perquè l'hem firmat 3 anys, Què li passa al nen? El nen no funciona. Segur? No funciona. Vull veure els entrenos. Analitzo els vídeos amb vosaltres. Si no funciona, li busco sessió i a prendre pel sac. I et marques és la teva feina. Sí. La posició més important del bàsquet és la que et fa canviar partits, no? Vale. Això més endavant ho escriuré una mica, però és que a Kaiser Gates, per posar un exemple, diuen és que és un 4 americà que per ocupar plaça americà no dona la talla. Jo crec que la penya té un problema d'idea. Quan dic la penya, ara estic parlant de l'aficionat global. Ah, ok, d'afició, vale. Gates... Ara et preguntaré per l'afició, perquè he vist algunes cosetes... Gates té el passaport americà i té nacionalitat americana, però és que l'americà de la penya és el Tomic. Ja. I ho serà molts anys. Ja. Quan tu tens Tomic i pagues a Tomic i cuides a Tomic i fitxes un tio com Dodson i pagues algú perquè val, gràcies que té el passaport jamaicà com Robertson, perquè no val 2 duros, perquè el passaport Cotonou cotitza. Ja. Alguna peça no pot ser bona. Bona em refereixo de quartos. Sí. Clar, si Tomic es digués Thomas i Gates es digués Gaines i fos francès, doncs ens semblaria un 4, bueno, però solvent, no? Sí. És que francès. I l'obsessió de la bandera americana és, hòstia, és que podem fitxar 2 americans bons. 2 americans bons, més Tomic, més un jamaicà. Mescla. Molts quartos. Mescla, exacte. Llavors, jo no vull dir que no es podia portar un jugador diferent a Gates. No, ni el vull crucificar, ni vull aplaudir. Però des que va sonar el rum-rum, perquè va sonar molt aviat, que el 4 no seria un jugador a nivell, a mi em van agafar ja nervis. Perquè vaig pensar, si el 4 suplent és Rússic, 18 anyets acabes de fer, i l'altre és Malik Allen, un any lesionat, i el Quinton Discordia és Platiu, 16 anys, que podria ser el meu gendre perfectament. Ja. Però Kaiser Gates ho està fent... Portes algú... Digues. Has de portar algú que doni la talla. Però amb això, quan dic que doni la talla, vull dir algú que l'aficionat en global digui no, és que tenim un bon 4. Igual és un mercenari, però és un bon 4. Clar, ara tenim un 4 que entrena bé, és bon noi, intenta fer-ho bé, té limitacions però s'esforça, peca a vegades, però no fa filigranes. Taylor Cook l'any passat no fotia cas de la meitat de les coses. Intentava jugades sense ton ni son. Generava fredor i distància al vestuari. No ho tens amb Gates. I em diràs que Taylor Cook era millor que Gates? No, són diferents. Jo crec que Gates ha encaixat molt bé en el... O sigui, ha encaixat molt bé, vull dir. El perfil de Kaiser Gates, en teoria li hauria d'anar molt bé per l'estil que vol proposar la penya, Dani Miret i el seu staff. I no ho ha fet malament. Sí que és cert que ha baixat una mica els últims partits i que va començar molt bé, però jo crec que és un jugador a nivell penya, però vamos, de sobres, de sobres. Sí, no, jo crec que Gates, sincerament, com a jugador, és un bon 4, no titular, un bon 4 rotació, és un 4 que no serà mai l'amenaça ofensiva si algun dia estigui superinspirat, però el problema el tenim al rebot. I per què el tenim al rebot? La gent em diu, és que ens prenen molts rebots. Clar que ens prenen molts rebots. Dodson, obert. Robertson, obert. Gates, obert. Hanga, els genolls no li donen per saltar. Tomic de dintre. Tomic surt a fora, doblar pilota, tira un tirador i el rebot l'agafa... Qui va? Ningú de la penya. Ningú de la penya. Exacte. No l'agafa ningú de la penya. Però com voleu que l'agafi algú de la penya? Clar, si Tomic juga al Palal, has de tenir allà un toro de carga, al 4. Un Miura. Has de tenir algú que carregui, emputxi i mossegui. I si no el 4, el 3. Crac agafa rebots, sí, però si no el poses, o quan el poses està oberta la cantonada, tenim un problema. Igualment, Crac podria apretar una miqueta més. Déu-n'hi-do el que està fent. És un jugador que va molt bé el rebot. Però clar, tenim Crac i Hanga com a l'és, perquè Busquets, si tot va bé, no hi contem. Crac i Hanga com a l'és.
Gates i Rússic jugant oberts. Ja Ens prenen els rebots. entenc. Clar que ens prenen els rebots. Falta un potencial rebotejador. Si no vols portar un 4 físic, o un 5 interior, perquè mentre juga Tomic pugui jugar allà i mossegar el pal baix, o apretar, o un 3 gran, ferm, com Sània del Manresa, per exemple, o com Salvó, no, del Granca, que són 3 forts, que van molt bé el rebot, poden tirar però mosseguen si fa falta. Clar, al final la sangria és brutal. Clar. La sangria és brutal. Sí. Tant en l'ofensiu com en el rebot defensiu, també. Clar. Llavors, peça per peça no està malament la penya. No. Si tu veus peça per peça i dius, bueno, dintre de les limitacions, el pressupost que tenim i tal, bueno, està prou bé. Però llavors les poses en pista i les mous i la idea que tens i dius, no? Què passa si Tomic falla? On hi ha el silenci? Sí. Els tiradors, vale. Què passa si Tomic falla i els tiradors fallen? Doncs aquest et quedes amb Pustoboi. Exacte. Passa. Exacte. Sí. I ha passat en tots els partits, Ha passat amb tots. I Pustoboi, tot i que pot esmaixar i és físic i és potent, no és un 5 dels que es foti sota la cistella i no la partis. Vale? Defensivament et pot ajudar més amb el rebot, et pot tancar, obrir, però ofensivament, allò que dius, clava un triple i m'agafarà el rebot, i lluitarà, i farà un 2+1, o l'obrirà cap a fora. No tant. Llavors, això ja ho sabíem perquè té 32 anys, no l'hem descobert ara Pustoboi, però clar, arriba un moment que veus jugar la penya en molts partits, en moltes situacions, i dius, és que lo estrany és que agafem rebots. I dius, vale, no els agafem en atac. Dius, vale, no els agafem en atac perquè juguem oberts, per tant. La mentalitat que et manquin tants rebots en defensa, perquè és una sangria brutal, això sí que ja no té excusa, perquè tu has jugat a bàsquet i saps que a males fots una zona, fots un box en guant, fas el que faci falta. Si te m'estan agafant 2 o 3 rebots, canvies el sistema, tenc el que sigui, però a mi no em prens 3 rebots ofensius seguits, una jugada i 2 la següent. I 2 la següent. Sí, és que el partit de Besiktas és que va ser... Al final s'iguala perquè vaig mirar estadístiques i al final del partit les estadístiques de rebot més o menys estan igualades amb el Besiktas. Però sí que és cert que sobretot al tercer quart i a l'últim quart era una sensació de que el Besiktas jugant amb Terry, l'únic pivot, que ja veus quin pivot més alt que és, Terry, que no deu fer ni 2'12", i 4 oberts... 2'6", mira, i 4 exteriors, no un Miquel Salvó o un Nico Brusino, sinó 4 baixets, li agafaven rebots ofensius a Pustoboi, o sigui, un quinteto de penya amb Tomic i Pustoboi i Hanga. Aquí és que jo crec que ha de ser algú de... No sé si és que la Diva és un equip dèbil mentalment, no ho sé, o que és la dinàmica que arrossega, no ho sé, però a mi m'ha sorprès, no a nivell de resultats, perquè a l'ACB i a l'Eurocup, sobretot a l'ACB, pots perdre un partit contra el Breogán, saps? Però... No sé, m'ha sorprès aquest mal inici, sobretot en quant a sensacions i en quant a joc i quan a no transmetre. Tinc la sensació que aquest equip, i que abans has parlat del públic i ara et preguntaré del públic, tinc la sensació que aquest equip no transmet cap emoció positiva cap al públic i després vas a l'Olímpic o veus un partit de penya per la tele i ja està. Ja no parlem de l'anell superior, sinó de primera graderia, és que no hi ha quasi ningú. Què passa amb la gent de la penya? Què passa amb els aficionats? És un tema que l'equip no transmet? Que estan molt cars els abonos? Què passa? Això, no? Bueno, aquí hi ha una miqueta de tot. Els abonaments estan una mica per sobre del que tocaria, la meva sensació, i més sabent com és el club. El que dic sempre és que els abonaments de la penya fins ara no eren dels més cars i ara els hem igualat a la zona mitja-alta de l'ACB. Ja, però és que no ets un club de zona mitja alta de moment. I no ho ets perquè el teu pressupost no ho és. I no ho ets perquè tu no ho inverteixes com a club. I no ho és perquè tu no gastes imatge com a club. Doncs exigir-li a l'aficionat que vingui, pagui, aguanti, quan tu no ho fas, com a club, com a entitat, que arriba a un punt que la gent es cansa. Es cansa, troba excuses, i si a sobre no acompanya els resultats, doncs encara fa més mandra anar a casa. És que no et pot venir el Wolf amb 3 derrotes seguides, no pot venir el Wolf a casa i fotre 23 punts. És que no t'ho pots fer. Va pintar la cara... Sí. No t'ho pots fer. El partit va ser... En fi. M'entens? Llavors, ni et pot passar el de Saragossa,
que necessites 2 hores de vídeo per entendre l'últim minut de dir què collons ha passat, Criminal, ni pots entendre l'esperpèntic imatge a casa dels Wolves pentinant-te i la cara i el rostre d'una manera així. I després tens mala sort perquè, bueno, el Breogán se't torça molt, no t'entra, Besiktas et falta poquet, s'ha millorat la imatge amb Besiktas. Sí. Ara ve Baskonia, bueno, anem a Baskonia, és un camp que se'ns dona molt bé, jo espero no perdre la dinàmica dels últims anys i sortir amb una victòria. Jo no soc gaire optimista, Doncs, bueno, no hem sigut mai, però dels últims 5 partits que hem jugat amb Baskonia hem guanyat 4. O sigui, no, sí, això sí, partits de Copa del Rei i tal, i de no, playoff. Copa, playoff i ACB no passa res. Vull dir, anar a visitar a Vitòria, a part de ser una ciutat preciosa, bonica i que es menja perfecta, se li dona molt bé la penya, o sigui que anem a confiar, per què no? Si ho van fer prou bé a Besiktas, ho podem fer prou bé. Però el problema és aquest, l'afició, clar, l'afició en general, i això també m'incloc jo, evidentment, ens hem mal acostumat. Jo una vegada li vaig dir al Carles Duran, dic que és culpa teva. Que estiguem mal acostumats és culpa teva. Però dic positivament, Carles. No, clar. Tu has aconseguit que confiem, però per la mateixa regla de 3 ha faltat un cop de punt sobre la taula de dir però l'any que ve vull millor, l'any que ve vull que m'ajudeu, l'any que ve vull que m'ho arreglis. Però no critiques a l'aficionat de dir es veuen cadires blanques, com deia en Pau Ribas, falta gent, heu de venir olímpic, no, nosaltres venim olímpic. Clar que venim. Jo no tant com voldria, evidentment, per la meva distància des de casa, però molta gent, inclús el femení, va molta gent a l'olímpic de sempre. Oferim-nos coses, com a club, demostreu-ho. No, és que el pressupost, no és que la baixa, no, és que els jugadors marxen, no, és que... Però si tots són excuses des de la direcció, doncs també tens excuses l'aficionat, o què? On està el patrocinador? On estan les millores del pavelló? No, és que depèn de l'Ajuntament. Bueno, tu tens la concessió, no? Doncs apreta l'Ajuntament. Quants anys hem de sentir la cantarella que això depèn de l'Ajuntament? Vull dir, com a club té moltes mancances i com a club té dèficits de direcció, de gestió i d'ordre i de control en tots els departaments o gairebé tots els departaments. Llavors és normal que al final l'aficionat s'enfadi i digui vaya merda equip, perdó per la paraula, que tenim aquest any, no farem res... No, si amb en Carles Duran passava igual. Buah, 3 derrotes seguides, aquest any no fem res, jugàvem la Copa. Buah, aquest any jugàvem playoff. Hòstia, què ha passat? Llavors l'Olímpic, 9.000 persones. Aquest any, a veure què fem. Un any següent, 4 derrotes seguides. Vaya merda, Carles Duran, ja podem plegar... Semifinals de l'Eurocup. Ui, quasi, per un tir ens juguem la final. Cago en nena, hòstia, viva la penya. Següent any. 5 derrotes amb 6 partits, quines vergonyes, ens pinten la cara a Saragossa, ens pinten la cara a València, ens pinten la cara no sé on... Playoff. Hòstia, què ha passat? Ja. Llavors, la dinàmica aquesta de la penya, de l'aficionat general dels últims 5 anys, ho és. És negativa per ser, perquè és exigent. Això està bé. Exigent és la paraula. Això està bé. Aquest punt està bé exigent. Cremar les naus al minut 2, no. El segon partit... Mira, jo vaig llegir i vaig sentir que l'expulsió de Pustovoy el dia de Saragossa, si no recordo malament, si és el dia de Saragossa, que se li va la castanya, hi fan tècnica, 5ena falta i marxa. Sanció, banqueta, aquest tio és una estafa. Bueno, després ha fet 2 o 3 partits bons i abans també n'havia fet algun de bo. Que ha tingut 3 partits grisos seguits? Sí que és veritat. Però si té problemes, què li heu preguntat? Ja. Que l'heu assessorat? Que us heu sentat amb ell? Perquè era molt fàcil, des del sofà de casa meva, des de la butaca de l'Olímpic, engegar a pastar fang a la meitat de la plantilla. Des de l'EPS, a inútils, a mercenaris i tal. Són els teus, O sigui, per molt que els cridis, salvo que la liïn molt parda, per molt que els xiulis i els pitis, els hauràs d'aguantar, si tot va bé, entre Lliga i Eurocup, 50 partits. Potser més val que els mimis una mica. Que es poden criticar, clar que es pot criticar, però no assenyalar directament a tants i sota quin concepte. Pots assenyalar un jugador que porta 2 anys jugant amb tu i que no hi ha manera. Vale. Al començament del segon any ja estàs cansat. Però un que acaba de venir... Tomic no va jugar perquè la seva filla tenia apendicitis, un atac. Bueno, jo sóc pare de família. Jo tampoc hagués anat a jugar. Jo també hagués anat a l'hospital. M'és igual el que digui la gent. Jo hagués anat a l'hospital. I va anar Tomic. Bueno, ho entenem.
què hagués passat si Dodson es demana 2 dies perquè té la nena als Estats Units? Es deixa tirats, quin equip, m'entens? Sí que és cert que les sensacions... Digues. Però hi ha molt poca comunicació del club cap a fora, en tot. En tot. Michael Rusic té un problema a la mà. A què esperem a tenir el diagnòstic? Perquè ja ho sabem uns quants, el que pot arribar-li a passar a la mà de Michael Rusic. 2-3 mesos he sentit, no? Jo tocaré fusta i diré 2 mesos. Vale. Tocaré fusta. Però espera't, que encara no ho sabem. Clar, l'aficionat mitjà que confiï a pies juntilles el que digui Jordi Martí o Morales, que li agrada molt sortir a la tele de tant en tant, a no dir res, amb carinyo, president, però com que no et dius res, no em dius res. Per tant, a no dir res, ja et diràs tu. Sí que és cert... I quan comunicat et diuen, no, és que hi ha jugadors i ètiques i polítiques internes, del club, que aquests comunicats es fan. Si es fan, a la llarga i depèn les dades, perquè no interessa. No interessa què? Saber que durant 2 mesos no està lesionat. Des de quan la transparència... El Girona es posa, el Manresa es posa, el Gran Canària es posa, el Bilbao es posa, el Barcelona es posa, perquè no pot posar la penya. Li costa horrors. És raro de collons, Política interna. No fos cas que els equips rivals sabessin que durant 2 mesos no jugarà Rusic. No fos cas. Que els patrocinadors... no, que no en tenim. Llavors no passa res. Clar, és que... Hi ha una cosa interessant que has dit fa un minutet, que sí que estic força d'acord. Sí que és cert que l'equip no ha començat amb les millors sensacions ni amb els millors resultats, però aquest pessimista, aquest rum-rum que has dit tu, de la penya, que es pot ser exigent, hòstia, crec que s'està sent, en general, òbviament, l'aficionat de verd i negre està sent 1 grau o 2 graus menys que exigent. Jo crec que està sent massa perfeccionista i aquí, quan intentes ser perfeccionista, comença el run-run. Tu també has de saber que Hanga no serà el del Barça, no serà el del Madrid, que Hanga ja ve una mica de passada, amb tota l'ètica i la professionalitat que té Hanga, però has d'entendre que no et pot fotre 12 punts per partit Adam Hanga. Jo també he notat, ara, salvant o parlant bé una mica de l'equip i staff, això d'aquest run-run de massa perfeccionisme amb aquest equip de la penya. Potser a l'estiu, escoltant els noms que conformen la plantilla, hi havia massa hype, no sé si era això o què, hi havia massa expectativa, no ho sé. I 2 últimes preguntes que et vull fer, te les faig ja de tirada i acabem el vídeo, que no et vull robar més temps. Primera pregunta, tu creus que la temporada continuarà sent així o que aquest equip i aquest staff tècnic pot o té la capacitat, no et parlo de potencial perquè potencial sí, però la capacitat real de revertir la situació? I segona pregunta, fitxatges? No hi ha per Rusic, dels 2-3 mesos que parlem, sinó fitxatges per intentar moure una mica el caldero? La primera, jo confio en que sí, en que l'estat tècnic revertirà la situació. Tot i que molta gent diu que Dani Miret té molt pocs dies de marge i que es pot buscar una alternativa. Jo vull pensar que els xiulets no van tant a Dani Miret, sinó que van a Morales i Jordi Martí. Això és el que vull pensar, els xiulets que sento l'Olímpic i les queixes. Per què? Perquè a Dani Miret, com dic, un entrenador novell, un entrenador rookie, li han donat 6 jugadors nous, un lesionat d'un any, quasi, i un nano de 16 anys. Això o li dones a Pedro Martínez, o li dones a Xavi Pasqual, sí, exacte. O li dones a Xavi Pasqual, o això costa mastegar i costa pair i costa encarrilar. I qui digui que no, és que, amb tots els respectes, o ha vist poc bàsquet o té una altra idea respectable i admirable per la meva part. Però tant, tu hi comptes. Tu, com a director tècnic, enxufes l'equip que li enxufes, per bo i per dolent, a l'entrenador que li enxufes. No necessites col·locant a un nou vingut. Tu ja sabies que Dani Miret seria l'aposta. I has anat a buscar-li jugadors contrastats per fer-li el camí fàcil. Contrastats com Robertson, com Pustovoy, com Hanga. Confiem en que Dodson està bastant ben adaptat al nivell europeu, tot i portar poc temps,
li portes un meló com Gaines, Key és molt jove, Pep ja el tenies en rampa de sortida però te l'acabes quedant, Ribas té l'edat que té, Platiu té 16 anys, i amb això i un bizcocho, sálvame la Liga en 8. Ja. Llavors, què passa? Que costa de funcionar, hòstia, pitidus. És que Miret, aquest equip no sap portar. És que aquest equip no te'l sap portar de primeres gairebé ningú. Però és que és així, i és lloable. I dius, ara trencaré una branca, en aquest sentit, o una llança, perdó. Et diuen, és que Ocampo està fent jugar millor el Manresa que la Penya. És que l'equip del Manresa i el de la Penya s'assemblen un a un a castany. Exacte. Un serveix per fer-te 1.500 metres i l'altre corre 200 metres. Sí, quan tu entrenes media marató tens un físic i quan entrenes 100 o 200 metres tens un altre. I la Penya està a medio marató. No està per córrer 200 metres, per tant el Manresa té un físic, té uns jugadors, té un altre tipus de, segurament, de base d'entrar. I crec que la Penya sabia quins jugadors es quedarien i a partir d'aquí tenia que portar peces diferencials als que ja té. Però els que es queden també són part de culpables. Aquí tenim un Guillem Vives que porta dies, un Ribas que porta dies, un Tomic que porta dies, un Crac que porta dies, un Busquets que porta dies. Si aquests no aixequen una mica el cap, és fotut perquè els nous, clar, necessiten el seu temps. Què fan? Llavors, què volem? Ser com els equips turcs de la BCL, que tenen 2 jugadors que s'ho juguen tot i els altres miren? No, Dodson i Robertson i alguna pilota atòmic, i el resta a defensar, fer faltes i no molestar. I llavors no serà la Menya. No ens agradarà. Potser rascarem playoff, potser rascarem Copa, però no serem nosaltres. Per l'essència. Ni tindrem l'ADN. Per tant, Jordi Martí ha de ser conscient i ha d'assumir que si pel que fos hi ha un fracàs de Dani Miret, el fracàs també és seu, 100%. Perquè qui decapita Duran és ell, qui porta Duran és ell i qui ha col·locat a Miret és ell. Per tant, el nexe d'unió dels últims 7 anys és Jordi Martí. Els jugadors bons o dolents renovats a l'alça amb un cost al club que no se li troben sortides. Quan és molt fàcil cedir als nens que es porten malament, com Jordi Rodríguez i com Rubén Prey. Els nens que es porten malament sí que els hem cedit i els hem tret. Però i els veterans que els hi costa córrer? No, aquests no. No ens els traurem, no fos que es canviï un problema. I amb això no vull dir que siguin necessaris. Jo admiro molt la feina que fa Pau, algun moment el puc criticar i puc pensar que a vegades entra de polleguera, però ja m'agradaria a mi tenir la carrera que té Pau. Professionalment li tinc respecte perquè va entrenar, perquè ha aconseguit guanyar-se minuts a la pista, el cap li va 100 i les cames li van a 30, ell ho sap, però jo crec que ha entès molt bé el rol que li toca, per tant és admirable, i si un dia aporta més o menys, bé, difícilment perdrem partits per culpa del Pau aquest any. Correcte. L'any passat ja va començar a entendre que no se les havia de jugar tant, però difícilment, per tant, no el cremaré. Jo no el cremaré el Pau perquè no, perquè crec que el futur pot ser una peça important dintre tot l'organigrama de la Penya i crec que se li ha d'agrair el que fa i el que intenta i segurament entrenar-lo ha de ser un plaer. Protestes a part, això ja és una altra cosa, perquè és un protestón, però bueno. Sí, però això de tota la vida. Això tota la vida. I enllaçant el que tu em dius de fitxatges, home, és que si la Penya no fitxa un interior, sabent que Allen anant bé el veurem passat Setmana Santa. Tu creus que Dani Miret hi confia? Entrenant, anant bé, Vale. Entrenant bé el veurem passat Setmana Santa. Jo crec que abans del març ni l'espereu. Que no tindrà temps, quasi. Anant bé, Exacte. Rússic, posem-hi 2 mesos, en el millor dels casos. Te'n vas en què? Amb Gates, amb Postobó i amb Tomic, amb tot el risc que corre, amb Crac de fals 4, amb un Pep Busquets que fa jugar a 3 quan tu no hi confies, per tant... Perquè Plateu, bueno, com es pronuncia? Plateu jugarà, però Plateu té 16 anys, li pots donar minuts i algun dia, pobre nano, en jugarà molts i farà tot el que podrà. Però Déu-nos un guard que Lian hagués de ser un jugador a tenir en compte en la rotació. Es comptarà i li desitjo el millor de tot, perquè aquest nano sí que té el cap ben posat, el punyetero. Però hem de ser conscients. Si l'any passat, i amb això enllaço, l'any passat, per la sangria del rebot, amb 2 interiors de baixa, com van ser Tomic i Brosianski, es va portar Tyler Cook amb la desmanegada que va provocar a l'equip tot això, fora de Sean Thomas, minuts a Cook, l'altre de rotació,
es va portar perquè Morales va dir és que ens prenen molts rebots, necessitem un tio fort que agafi rebots. Ara, amb la sangria que estem tenint i amb 2 interiors de baixa, amb el risc que corre, què? Esperarem molt a portar un 4 o Tu no? creus que tardarà gaire la Que penya al en mercat no fitxar? n'hi ha. Que al mercat no n'hi ha. Clar, no n'hi ha. Però si no n'hi ha és que algú està fent molt malament la seva feina. Clar, D'haver-n'hi perquè... n'hi ha. Ara, que t'agradin és una altra cosa, clar. O que els puguis fitxar, o que... Clar. I al Taylor final... Cook el va portar de la maneta amb Octagon. Perfecte. Jo vaig pensar, cony, l'any que ve anirà bé. Sí, l'any que ve ha anat bé perquè 3 o 4 dels seus són jugadors de la penya. Aquí veig que va anar molt bé el feeling. Doncs tens 3-4 agències que són els únics que truques, o gairebé els únics que truques com a director tècnic de la penya. Ja t'està faltant. És que a Rússic li fan la radiografia que li fan i en aquell mateix moment jo ja estic marcant el telèfon. Jo. Jordi Martí, no sé si ho has fet o no. No diré que no, perquè no ho sé. Però clar, Besiktas no tenim jugador, Baskonia no tindrem jugador, la setmana que ve no sé si tindrem una sorpresa, i clar, si la penya em diguessis que porta 3-1 Eurocup i 2-2 ACB, et diria, bueno, a veure si el mercat ens dona alguna més bo, saps? Aguantem una mica. Però si hem d'anar, amb carinyo, tan ajustats cada any de pressupost, que ens ho gastem tot l'estiu, que anem de pobres, que no podem, que hem de fer filigranes, doncs potser haurem d'optimitzar els fitxatges. Em refereixo a optimitzar, buscar molt bé la peça, si aquesta no m'arriba, fitxar-ne un altre i guardar-lo per si de cas, saps? I les expectatives reals. Mira, som un equip que m'haig de guardar un 15% del pressupost per el que pugui passar. I anem a veure què podem fer aquest any, a veure si ens acostem a playoff. Equip, si tu fas bé l'explicada i tot això, li doldrà més o menys, però sortirà convençut a la pista i dirà, bueno, a veure com va. L'any passat va venir Cherry per una lesió molt light de Vives i per una lesió que semblava llarga, que va ser curta, d'Andrés Feliz. Va venir Taylor Cook pels rebots, perquè teníem rebots i teníem els interiors lesionats. Aquest any tens aquell que no el fa jugar i no saps si el podràs fer cedir. Ja tens 2 interiors de baixa, segueixes tenint sangria als rebots, per tant, un director de joc no el demano, perquè el que hauria de venir, de moment, no vol venir. Quan vulgui venir, ja sap on té la porta i el telèfon. I ara estan sortint moltes especulacions, molt maques. I Barça també, no? Sí, la gent li agrada molt xerrar, però ell ja sap on ha de venir quan vulgui venir. I llavors s'ha de fitxar un interior. El que no tindria lògica ara és l'excusa de no, és que els únics interiors bons, amb rebot i forts, i al mercat són americans. Ens hem de carregar Gates. No, perdona. No, em nego. A Hongria, a Romania, a Grècia, hi ha interiors que et poden fer 7-8 punts amb el seu mínim d'allò, que t'agafen molts rebots, que t'aponen i que saben fer bloquejos com Déu mana. Però bloquejos dels de tota la vida, dels de veterans de guerra que fas una costellada i fan un bloc i no passes. Però si aquells en saben fer, els altres també en saben fer. Per tant, és que s'ha de pagar una clàusula de sortida. Oh, no, i què vols fer? Anar al mercat de gens lliures, passar el dit i dir, mira, he trobat 2 que més accepten els diners i el Dani Minet i a mi m'agraden. Tio, si anem així només hi van els 4 grans, Agafar la gent i dir sí, no, va, truca aquest. Va, que pagui. Això van els grans, llavors t'has de buscar la vida. Has de trencar un contracte, has de buscar-li sortida, has d'anar als teus agents habituals i dir-los, què teniu? Doncs mira, tinc 3, però un juga a França i 2 a Xipre. Tu què tens? Doncs mira, que t'encaixin al perfil una a Romania, una a Itàlia i una a G-League. Vale, doncs d'aquests 6, què em pot costar que vinguin? Com ho veurien un canvi de plans? Passeu-me vídeos. Però mira, d'aquests 2, un 2-2. Què em pot costar? I si més o menys t'ho pots fer venir bé, hòstia, mira, saps què? L'any que ve li renovo amb aquest, però aquest any m'has de portar aquest. I els agents mouen els jugadors. Vamos, si els mouen. Estem cansats de veure canvis d'arribades i sortides. I no pot ser tan difícil a la penya. No. No pot ser. Sí, no. I cada cop s'ha de més, mira, no sé, bueno, s'aplica la nova norma de fitxatges de l'Eurolliga, que el pla s'ha allargat molt, també és per l'Eurocup? Crec, poca diferència és, no et sabria dir, però crec, si és com l'any passat, l'Eurocup tanquen el 10 o el 12 de
febrer, crec. O primera setmana de febrer o última de gener. Però bueno, estem a final d'octubre. Hi ha temps, És que si el dia 30 de novembre, Sant Andreu no s'ha fitxat a ningú, si d'aquí a allà anem sense Rússic, sense Allen, òbviament, amb problemes de dubtes entre Pustoboi i alguna irregularitat d'aquells, sense minuts de Busquets, que sigui un 3 fiable, que puguis posar crec de fals 4 bastants minuts, no, jo no et dic que guanyem o no guanyem partits, però l'equip estarà tocadíssim. O sigui, pots salvar la ola, però llavors encararàs un desembre mortal. Per tant, jo espero que abans del 30 de novembre, i estic tirant 5 setmanes vista, hauria d'haver-hi algú. No et dic que vingui demà, perquè tampoc no cal córrer a buscar qualsevol cosa, però és feina feta. Jo crec que la secretaria tècnica de qualsevol equip d'ACB, d'Eurocup, ha de tenir les carpetes i els telèfons d'urgència. Sí. Fas la trucada i dius, ei, vine. Jo vaig posar un jugador, un perfil que a mi m'agrada i que crec que podria aportar, més és passaport Cotonou perquè és de Ghana, que és Josh Oduro, ha jugat a la universitat, s'ha quedat sense equip perquè el van tallar a la Summer League, per tant, no té equip fiable. No crec que tingui un cost elevat. I et dic jo que és gran com un armari, sap jugar molt bé i no serà un fitxatge per decidir partits, però que es pot complementar molt bé amb Tomic i Pustoboi i que pot fer feina, sí. Et dic aquest, que ja et dic, a Hongria n'hi ha, a França n'hi ha, a Romania n'hi ha, a Xipre n'hi ha, a Grècia n'hi ha a molts llocs. I llavors és fàcil d'intentar buscar un plan B. I et dic, la penya es mou amb 3 o 4 agències, per tant, normal seria que ho pogués trobar i que ho pogués condicionar. Bueno, Albert, moltes gràcies. Fins aquí la xerradeta. 1 hora de xerrada parlant de la penya. Increïble. En quin altre canal, a part d'Huracà Verd i Negre, tens 1 hora de vídeo de la penya? Subscriu-te, Miqui Marín, home, ja tardes. Ara més seriosament, moltes gràcies, Albert, per passar-te una vegada més aquí, sentar càtedra sobre la penya i il·luminar-nos una mica sobre el Joventut de Badalona. Algun últim missatge, una mica d'optimisme que tinguis pels panyeros més pessimistes? Sí, als panyeros més pessimistes jo dir-los que ens hem trobat en una situació amb certes lesions i en partits que ens ha costat, que a vegades costa, que és part de l'aprenentatge, que Dani Miret està aprenent també com gestionar, com conèixer els jugadors, que hi ha partits que s'han perdut que es podien guanyar, com dic, per tant, això és confiança, que no estem tan malament, tot i que la ratxa actual és negativa, però que si s'analitzen les derrotes, no són derrotes, salvo la del Wolves i algun altre partit que dius, mare meva, problemàtiques. Només que es trobin situacions millors pels triples, només que se sàpiga treballar en equip per tancar el rebot, jo crec que la penya té qualitat suficient, no per guanyar els pròxims 5 partits tots consecutius, però sí per trobar una alça de qualitat i sobretot una estabilitat. No sé on arribarem, però jo crec que s'ha de confiar i deixar treballar i no assenyalar tant a la banqueta, tot i que és conscient, evidentment, és el màxim responsable, no? Però deixar-lo treballar una mica, respirar, i això és com tot. Quan perds 2 partits és molt més fàcil perdre'n 2 més que guanyar-los, i quan en guanyes un, depèn contra qui el guanyes i com el guanyes, és més fàcil guanyar-ne 2 més que no pas. Tot és mental, al final. L'esport, això ho sabem, els que hem jugat i els que hem estat ficats en alguna miqueta de coses d'organització, ho sabem, per tant, confiança, serenor, per què no podem guanyar a Vitòria? Els últims anys sempre traiem victòria, i després, doncs, encarrilar, sobretot, ser molt forts a casa, que és el que ens ha de donar valor, i esperar que es trobin. Malament no estan jugant tots els jugadors a la vegada, i quan hi ha un mal partit, és un partit coral d'aquests que no hi ha manera que entrin. El Madrid també ha tingut problemes, el Baskonia ha tingut problemes, i el Baskonia va ser capaç de guanyar el Barça, el Palau i el Madrid, per tant, si el Baskonia ha ressorgit amb 3 lesionats importants, per què no pot anar traient mica en mica, sobretot els partits de la nostra lliga, no? Jo entenc que es perdi contra el Besiktas, es va lluitar fins l'últim moment, llàstima, no entenc els Wolves, no entenc l'Ul, no entenc el Breogán, sí que puc entendre, per exemple, el València, no pot ser de la Pana, però sí que perquè està en un altre nivell, però hem de ser conscients d'això, encarrilar dintre del nostre calendari, marcar 4 partits dels pròxims 6 o 7, guanyables o almenys molt lluitables, i a partir d'aquí recuperar la dinàmica i millorar. I un cop encarriles,
És molt més senzill. Un cop Dani Miret aconsegueixi, que ho va fer la primera setmana, però aconsegueixi 3 partits bons, 2 victòries, un ajustat, i els jugadors entenguin i es veiem i puguem relacionar els socials, hòstia, ho estan entenent, s'entenen, no tenen els automatismes una miqueta millor agafats, doncs un dia perdrem però no ens preocuparà, perquè sabrem que el pròxim partit, els pròxims 2, sortiran a lluitar a guanyar-se. Doncs esperem que Besiktas sigui la primera pedra de canvi, descansin, es trobin bé físicament, pugui caure a Baskonia i a partir d'aquí, doncs, mica en mica, anar sumant. Però sobretot, no anar amb la sensació de ens perdrem de 20, perquè a mi em van dir, ui, Besiktas de 20, segur. Però per què? Però per què? Uau, Besiktas de 20... Aquest sí que era pessimista, Aquest sí que és pessimista. Si no és per 2 ajustos i 2 jugades, estàvem allà... És que és veritat, vam estar moltes vegades empatats, partíem de 5, empatàvem, partíem de 5, empatàvem... I això són els automatismes, és fer un clic més. A vegades costa aquesta passeta. El Lasso també el fotien a parir a Baskonia, com dic, i ha tret 2 victòries de molt de mèrit, i sabent posar les peces i sabent encaixar, que potser és el que li falta a Dani, però clar, Dani no té experiència, per tant, hem de tenir paciència una mica entre tots, desitjar-los el millor i esperar que connectin i despertin i que juguin una mica millor, perquè més qualitat de la que ha mostrat sí que tenen. Sí, clar que sí, home. Bé, fans de la penya, vertinegres, panyeros, sigueu optimistes, que això només acaba de començar. L'Albert us ho ha dit, paraula d'Albert, així que, home, a recolzar una mica l'equip, el Dani Miret també, que és un molt bon entrenador, i és el que diu, és rookie, així que optimisme, panyeros, i optimisme també per continuar recolzant i seguir el canal, no només a YouTube, Miki Marín Bàsquet a TikTok, a Insta, Miki_Marín 918 a Twitter, el meu compte de Twitter de 2013, no sé, no l'he canviat. Ho teniu molt fàcil per seguir-nos, moltes gràcies per l'estima i el carinyo que ens doneu tots els que mireu els vídeos, i els que mireu els vídeos no us subscriviu, també tinc paraules d'amor per vosaltres, però subscriviu-vos, home, subscriviu-vos. Fins al següent, adeu!